O sigui, ha estat un viatge molt llarg, molts anys de creació, apassionant, passar de les màquines mecàniques, manuals, als automatismes, passar del motor elèctric aquell, o els dels electroimants de les antigues màquines, a viure l'època del microprocessador. El muntatge, els mecanos, la part mecànica, era algo que sí, que m'agradava en especial, i crec que això m'hi ha portat cap a acabar fent màquines i dedicant-m'hi. Estic segur que algo hi ha que ha aprofitat dels jocs, dels interessos de petit. N'estic convençut. Vaig començar a treballar en una empresa de muntatges i manteniment elèctric i al marge de la feina, la pesca, això sí. Em vaig donar compte que quan més disfrutava era quan ploia, perquè no sortíem, sinó que ens quedàvem a casa, teníem un taller i allí m'estava fent aperos, m'estava fent màquines. I és el que més m'agradava, és quan més disfrutava. Llavors, una de les coses que feia era fer màquines, vaig aprendre a dibuixar-les també, i aquestes màquines les portava a fires, a Sant Josep o a Sant Miquel, i vaig endur diversos accèssits, vaig endur 2 primers premis, i un senyor es va fixar en mi. I quan es va acabar la fira em va trucar i em va dir: escolta'm, que he vist una miqueteta la teva màquina, com m'ha agradat i tot això, què podríem parlar? I aquest senyor és el que em va després portar a treballar a l'ofici, amb el món del packaging, de l'ensacat concretament. Treballava en una empresa de manteniment elèctric, muntatge i manteniment elèctric, i un dia el jefe m'està especialitzant en automatismes, amb els automatismes de l'època, que estic parlant de fa 62, 63 anys, i em van demanar que anéssim a una empresa que s'havia fet una fàbrica nova, no gaire lluny d'aquí, Pinsos Porta, ara ja no existeix, que tenien unes màquines que no hi havia manera que funcionessin, i a veure si nosaltres ens en podríem fer càrrec i fer-les funcionar. I sí, vam anar a veure la fàbrica i allí em van ensenyar unes màquines que, què és això? Va ser les primeres ensacadores que vaig conèixer en la meva vida. Qui m'havia de dir, a mi, al veure allò, que allò em canviaria d'aquesta forma la vida? Al deixar de treballar per un altre i córrer el risc, és encertar el moment i encertar que la teva experiència sigui la correcta. Llavors, també junt amb el meu soci, evidentment, vam creure que era un moment i era un projecte prou interessant. El projecte no el formes, no té una forma exacta, no saps ni les dimensions ni gairebé com empezar-lo. L'important crec que és el moment i la companyia, és clau. Després de molts anys treballant amb l'ensacat, fa 25 anys ara, que vam pensar en crear una divisió, diguem-ne, que fos la continuació de l'ensacat. És a dir, l'ensacat, llavors finals de línia, paletitzat, enfardat. Vaig pensar en Javier Deriu, que l'havia tingut de company de feina, la primera empresa, i vam crear l'empresa aquesta, junt amb uns altres socis que avui ja no hi són. Amb el temps, que la cosa funcionava, vam decidir incorporar l'ensacat a la nova empresa. Hi ha hagut molts projectes que te marquen, que són especials, però sí que un, i allí es va veure la nostra perseverància, les nostres ganes de quedar bé davant del client i de que la màquina funcionés correctament, que fes el que havia de fer. I van ser un munt de viatges i ens va costar moltíssim. Va ser enorme l'esforç que va fer tot l'equip per aconseguir que aquella màquina funcionés i va acabar funcionant. Vam acabar deixant el client content. Bé, vull dir, molts. Els primers models, cal dir-ho que eren màquines més aviat manuals. Després vam passar a fer-les automàtiques
I darrerament, doncs, en un sector tan exigent com és les petroquímiques, vam tenir que fer aquest salt de qualitat des del punt de vista de productiu i arribar a competir sense complexes, amb els primers fabricants alemans. I hi ha història, perquè al principi veiem les màquines alemanes com quasi una cosa inabastable i darrerament a l'empresa s'està fabricant màquines que es venen a Alemanya amb marca alemana. Vull dir, això ja us ho diu tot. Fer màquines que partint de roll, de bobina, fan fins a 2.600, inclús més sacs hora, pensar que en poc més d'un segon, sense arribar al segon i mig, es pot dosificar, es pot pesar amb molta precisió i omplir el sac, ja dic, a 2.600 sacs hora, doncs semblava per nosaltres un altre que... I avui ho tenim. I, a més, amb molta qualitat. El sistema de pesatge era mecànic, per balances, per cuchilles, per apoyos, per contrapesos, i tot això requeria el que diem, molta imaginació. Però així tot ens en sortíem, treien bon pes, i clar, això amb el temps va canviar quan va arribar el pesatge electrònic, vam fer el pas al pesatge electrònic i vam ser pioners i això ens va obrir moltes portes, moltes. En el sector de les farines, per exemple, a tota Espanya estaven equipades amb màquines que treballaven amb aire, però molt imprecises. I nosaltres vam fer les màquines aquelles, són encert, vam fer aquelles màquines amb aplicadors automàtics pels sacs, però a més amb pesatge electrònic, que aconseguia que dintre de la manca de precisió treure els millors resultats. I vam canviar totes les farineres d'Espanya, es van equipar amb màquines nostres. Crec que la joventut és emprenedora però té poca experiència. Per a fer una empresa necessites haver treballat amb el sector en el qual vols desenvolupar la teva empresa, ser madur i ser capaç de fer el que creus que ningú pot fer. La capacitat que necessita formar una empresa és bestial. T'exigeix el 300% durant uns anys. Doncs que facin com vaig fer jo en el seu dia, és a dir, il·lusionar-se, creure en el projecte, creure en ells mateixos, ser molt resilients, perquè a vegades és dur. Però treballant així, segurament que aquest projecte els anirà bé, en sortiran. Que els joves que tenen, quan jo explico coses, escolten molt, tenen moltes ganes d'aprendre, i a vegades amb ells veig aquell jove que fa més de 60 anys que es va quedar així, quasi embobat, veient aquelles màquines a la fàbrica Pinsos Porta. Des de luego és fantàstic. Vull dir, estic satisfet.